àngel de la mort. Si has de venir, més val que vinguis ara. Ara no temo gens el teu pes racial. Hi ha una veu que crida en la tenebra clara, de més en igual. Els sofriments passats tinc l'ànima madura per ben morir. Tot allò que he estimat únicament perdura en el meu cor com una despulla de la ira, freda de la vida. Aquesta terra amarada de plors, el meu anhel es desarrela. Morir deu ser vell, com lliscar sense esforç en una nau sense timó, ni rems, ni vela, ni llast de records. I tot el meu futur està sembrat de sal, tinc peresa de viure de mancara. I gairebé donaria per morir ara, morir per sempre, l'ànima immortal.